A 1229, el rei en Jaume arribà a Mallorca. El 31 de desembre va plantar l'estandard en quatre barres en el vell mig de ciutat. Des de llavors, la senyera cada dia ha recordat quins són els nostres orígens, quin és el nostre passat, quines les nostres arrels i la saba que hem xuclat. I ja mai aquesta terra, en gairebé 800 anys, el 31 de desembre ha deixat de celebrar la fita que aquestes illes es varen incorporar al comtat de Barcelona. Dos anys després, aquí dalt, el 1231, el rei en Jaume signà el Tractat de Capdepera i Menorca va passar a ser del rei feudatari. I Mallorca repoblà amb religiosos, pagesos i nobles i menestrals arribats de Catalunya, d'homes i dones i infants cercant un futur millor. I aquí es parlava el català, perquè aquesta era la llengua dels repobladors. D'ençà de la conquesta, aquí es parla de manera natural la llengua que varen dur els nostres avantpassats. I cap rei, ni mandatari, ni cacic, ni general, durant 8 segles d'història no l'han pogut esborrar. Ho han provat de 1000 maneres, amb bones i amb males arts, de bon grat i per la força, però sense resultat. Aquesta gent caparruda, 800 anys, no els han bastat per acceptar-nos com som, per aprendre a respectar una manera de ser que no sé. Menysprear el que ignoren és el demble que sempre s'ha imposat. Portar-nos la nostra història a canvi de predicar una història manllevada de reialmes castellans. Avui tampoc no se'n surten, perquè mai se'n sortiran, mentre quedi un mallorquí amb un bri de dignitat. Per moltes declaracions o proclames aberrants que facin d'inexistència dels països catalans. Ens volen acovardits, la boca ens volen tapar. I fan, com en altre temps, prohibir i censurar. I s'inventen lleis de símbols que pretenen acabar amb allò que ara mateix tots nosaltres celebrem. Reconèixer una senyera que Mallorca m'ha honorat ininterrompudament des d'època medieval. I amb la senyera, la llengua. La senya d'identitat en la que ens reconeixem fills d'una comunitat cultural que ens germana amb els milions de parlants de la llengua catalana que es troben a 4 estats de la Unió Europea. Marxem-hi, doncs, al cap alt. Passem valor als nostres drets, que són drets universals, que ningú ens hagi de dir i encara menys imposar llengua i cultura alienes. Diguem ben fort i ben clar, visca l'illa de Mallorca i els països catalans.